La convidada que avui ens acompanya és oceanògrafa especialista en biologia marina, professora d'investigació del Consell Superior d'Investigacions Científiques i col·labora amb el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible. Ha estat directora de l'Institut de les Ciències del Mar, membre de la Comissió Interministerial de Ciència i Tecnologia i ha presidit el Comitè de Biologia i Bioquímica de la Comissió per a l'Estudi de la Mediterrània. Nascuda a Barcelona el 1935, ha realitzat una trentena d'expedicions oceanogràfiques. És la primera dona espanyola que va arribar a l'Antàrtida conjuntament amb la Marta Estrada l'any 1984 i la primera al món que ha dirigit una base, la Joan Carles I, al continent de gel des del 1987 i fins al 1994. Ara fa 5 anys que és jubilada, però continua difonent en conferències i escrits les seves investigacions científiques. Tenim el plaer que ens visiti la senyora Josefina Castellví, que fa només una setmana li han atorgat el premi, un premi més a afegir a la infinitat de distincions que li han estat atorgades al Senyora de Barcelona de la Fundació Esteve Bassol. Senyora Castellví, bon dia i benvinguda. Hola, bon dia. Encara ara podríem dir que l'oceà és la part més desconeguda de tot el planeta. Sí, sens dubte. Sens dubte, curiosament, el moment en què a l'home sembla que se li fa petit el planeta i se n'ha d'anar cap als espais intersiderals, resulta que tenim una gran part del nostre planeta que encara és absolutament desconeguda. Vostè va estudiar Ciències Biològiques i va ser becària, si no estic equivocada, en l'Institut d'Investigació Pesquer del CSIC a Barcelona. Més tard va viatjar a França per ampliar els seus estudis. Com va ser la primera expedició que va fer, crec, al Mar Negre? Doncs sí, va ser una expedició d'una experiència increïble. Jo llavors era molt jove, però sobretot és que malgrat que ja feia uns quants anys, com 6 o 7 anys que jo treballava a l'Institut de Ciències del Mar, no havia pogut fer mai cap d'expedició, senzillament perquè en aquella època nosaltres no teníem vaixells oceanogràfics. Màxim llogàvem un bou de pesca, sí, que l'havíem transformat una mica, hi havíem posat un winch per agafar mostres, etc. I fèiem sortides del dematí al vespre per agafar 4 mostres i poder treballar. Però per mi va ser una gran experiència. Per cert, que aquests dies l'he tornat a viure molt, aquella expedició. Donat l'accident que hi ha hagut amb el creuer aquí, sí, vàrem agafar una mar molt semblant. Molt semblant, i ho vam passar molt malament. El Mar Negre estupendo, però a l'Egeu ens vàrem tindre que refugiar i vull dir, ho vàrem passar francament malament. Déu-n'hi-do. Suposo que aquest tipus d'experiències no s'obliden mai, que un tanca els ulls i torna a recordar-ho. Mai s'obliden. I és que, a més, un va confiat, perquè hi ha com la llegenda, perquè és gairebé una llegenda, de que el Mediterrani, doncs bé, és un mar tancadet i petit, sense donar-se en compte que quan el Mediterrani és brau, és molt pitjor que l'Atlàntic. Perquè, bé, té un efecte de que hi ha una reflexió de les onades i això fa escurçar el període de les onades i són onades curtes. I això és dolentíssim per un vaixell. Jo he sofert onades de 15 metres d'alçada a l'Atlàntic. I en l'Atlàntic una onada de 15 metres, no et diré que no sigui impressionant, perquè ho és d'impressionant, però la puges i la baixes. Al Mediterrani no, una onada de 6 metres, no tens temps de pujar, que ja l'estàs baixant, i llavors això destrossa els vaixells de quina manera. I a nosaltres ens va agafar un temporal molt semblant amb aquell. Com va néixer amb vostè el desig de viatjar a l'Antàrtida? Perquè, clar, una dona en aquell temps no era habitual que tingués el desig d'anar a l'Antàrtida. Podria tenir el desig de moltes altres coses, però no de dedicar-se a sí. això. No? Anem a veure. Tu has dit abans que la primera vegada que vaig anar a l'Antàrtida hi vaig anar amb la Marta Estrada l'any 84 i amb una altra persona, que era l'Antoni Ballester. L'Antoni Ballester treballava, com la Marta i jo, treballàvem els tres en el mateix Institut de Ciències del Mar d'aquí de Barcelona. Però l'Antoni Ballester havia tingut l'ocasió a l'any 66, mira si et parlo de fa anys, d'anar a l'Antàrtida, invitat per Bèlgica.
I aquest home, quan va tornar entusiasmat de lo que ell va trobar allà en quant a possibilitats de recerca científica. Va lluitar tremendament, però ningú li va fer cas mai. Però bé, a l'any 84 ell se les va arreglar per tindre 3 places d'investigador amb una expedició argentina, amb un gran trencaglassos, l'almirante Irízar. I llavors ell, com a cap de missió, la Marta i jo, doncs ens en vam anar a l'Antàrtida. És a dir, jo en tenia molts desitjos d'anar a l'Antàrtida, però formava part d'un equip, no és que jo portés, i a més el capdavanter de les idees era l'Antoni Ballester. Està clar, la veritat és que jo vaig fer aquella expedició amb la idea, amb molta il·lusió, de 2 tipus, d'experiència personal i d'experiència científica. Però, bé, la idea que jo tenia és com aquell que li ha tocat la loteria, no? I que això no s'hauria de repetir mai més a la vida, que em tornés a tocar en sort el poder anar a fer una expedició a l'Antàrtida. Poc podia pensar jo, en aquell any 84, que m'hi passaria 10 anys dedicada absolutament a l'Antàrtida i que potser han estat els anys professionals més conspicus de la meva vida professional. Senyora Castellví, com recorda l'establiment de la base? Crec que va ser una mica agosarat. Posar-la en marxa va requerir molt d'esforç. Molt. Com els que no us podreu imaginar. Perquè era un esforç de tot tipus. Anem a veure, l'objectiu era fer una base per poder-hi fer ciència, per poder-hi fer recerca. Però resulta que a l'Antàrtida, per fer recerca, s'hi ha de viure i s'hi ha de poder viure. I llavors havíem de muntar una casa per viure, i a més una casa amb unes comoditats, per dir-ho així, que són absolutament necessàries, per exemple, doncs, que tingués una corrent elèctrica estabilitzada on hi poguéssim enxufar els aparells i poder treballar en els laboratoris, on poguéssim menjar, viure, dormir, etc. Llavors, això va ser un esforç molt gran. Va ser un esforç econòmic. Però bé, aquest ens vam més o menys arreglar després d'una història bastant increïble, però ho vàrem poder arreglar. Un esforç d'imaginació, d'idees, de logística. En aquell moment Espanya no tenia res en aquell moment per traslladar una... És a dir, quan vam lograr comprar la base, que la vàrem comprar a Finlàndia, i el laboratori el vàrem construir aquí, llavors això s'havia de traslladar a l'Antàrtida i no teníem medis per traslladar-ho. Com el va fer arribar? Doncs l'Antoni Ballester és un home d'una imaginació increïble, i tenia molts contactes amb Polònia. Se'n va anar a Polònia i va dir i va tornar amb un vaixell de Polònia, no? I bé, amb el vaixell ho vam poder traslladar, però esclar, nosaltres estem en una illa. A l'Antàrtida no hi ha ports, no hi ha res. I un vaixell del Porte del Garnoselski que ens ho va portar, que potser era un vaixell de 60-70 metres, ara no ho recordo ben bé, d'eslora, és a dir, un gran vaixell. Molt gran. Doncs no es podia acostar a la costa, impossible, no? Llavors vàrem anar a la base polonesa i allà ens varen deixar unes plataformes i uns petits vaixells per empènyer les plataformes. Bé, no us ho podeu ni imaginar com vàrem arribar a fer allò. Però sobretot, la gran gosadia que vàrem tindre és que en teníem tantes de ganes de fer això que no vàrem comptar que nosaltres no teníem experiència i que no en sabíem, senzillament. No? Ara, qualsevol de nosaltres és capaç de fer qualsevol cosa a l'Antàrtida perquè ja ens ho sabem, però en aquell moment no ens ho sabíem. I arrossegar cada contenidor buit pesa 2.000 quilos, arrossegar allò, com ho fem? Ara ho sabem fer, com. I amb poc esforç ho podem fer, però llavors no en sabíem. I llavors ens vam equivocar molt, vàrem fer molts errors, en vam aprendre, senzillament, en vam tindre que aprendre. De manera que realment va ser molt agosarat.
A més, vostè abans parlava de temes econòmics. Jo crec que fins que Espanya no va poder signar el Tractat Antàrtic, gràcies a l'Antoni Ballester, precisament, a vostè, a d'altres pocs científics que ja havien estat pioners, aquestes expedicions les sufragaven amb fons propis. Bé, anem a veure... És a dir, vostès havien de fer la tasca de trobar aquests fons. Exacte, sí. Però anem a veure, llavors, pràcticament les campanyes que havien fet anteriorment, que van ser dues, la d'Argentina i una altra en col·laboració amb Polònia, que vam estar treballant a Henry Artowski, que és la base polaca, doncs... francament no fons propis, és que no hi havia ni fons propis, és a dir, no cobràvem res, ni dietes, no cobràvem res, i llavors vam aconseguir que el Consell Superior d'Investigacions Científiques ens pagués els viatges d'avió. Llavors, i Polònia i Argentina no ens cobraven l'estada en els seus vaixells o en les seves bases. I llavors, doncs mira, així vivíem sense cobrar res, per descomptat, no? Ni dietes, avui dia no és que les coses siguin molt bullants, però vaja, no té ni comparació amb el que vàrem passar en aquella època, però bé, ho vàrem aconseguir, era el nostre objectiu i el vam aconseguir. En contra del que molts creiem, a l'Antàrtida neva poc. Sí, molt poc. I és una de les zones potser més desèrtiques, més seques del món, no? Sí. Això és un... Clar, nosaltres quan pensem en l'Antàrtida pensem en tant de gel i pensem, tot el dia d'estar nevant i tal. Sí, no. A l'Antàrtida neva molt poc, però cop de neu que cau, cop de neu que queda allà i cristal·litza i es forma gel, i això ha fet que a través de mils i mils d'anys d'aquesta poqueta neu s'hagin acumulat gruixos de fins a 4.000 metres de gel. És a dir, l'Antàrtida, el que és el continent antàrtic, no l'ha vist ningú, perquè està cobert d'una molt gruixuda capa de gel. Ja et dic, d'hasta 4.000 metres de gel. El que passa que, anem a veure, neva poc, però allà el més empipador no és la neu, és la ventisca. Perquè a vegades és una neu, sembla que nevi i no, és la ventisca que arrenca la neu d'altres moments i la projecta contra teu, contra la base, contra tot, no? O sigui que sí, quan fa mal temps, doncs és mal temps de debò. Vostè, que és especialista en bacteriologia marina, ens podria posar algun exemple del que li devem a la recerca de mostres del fons marí, d'animals marins que hi viuen en aquest hàbitat en la nostra vida quotidiana, per exemple, no? Bé, en la nostra vida quotidiana és difícil de dir. Si em permets, faig un parèntesi. I tant, sisplau. Anem a veure. Nosaltres, la recerca en general, es diu que es fa recerca bàsica o recerca aplicada. I tothom ens empeny perquè fem recerca aplicada, és a dir, allò que és motiu de la recerca que poguéssim aplicar amb alguna cosa de la nostra vida quotidiana. Ara bé, per arribar a aquesta recerca aplicada, primer s'ha de conèixer com funciona la natura i què és el que en diem recerca bàsica. Llavors, avui dia, amb múltiples aspectes, agricultura, aqüicultura, etc., se n'està fent molta de recerca aplicada. Per què? Perquè coneixem com funciona la natura amb aquell domini i, per tant, hi ha hagut abans molta recerca bàsica que ara la podem aplicar. En l'Antàrtida no hi ha hagut recerca bàsica. Llavors, és difícil fer recerca aplicada sense tindre aquest trasfons de coneixement de com funciona la natura. I el que estem fent actualment en l'Antàrtida és aquest fondo de coneixement. Ara bé, sí que n'hi ha coses puntuals, però el que ens interessa més, nosaltres, que la recerca aplicada, és la recerca bàsica de conèixer adaptacions biològiques en el fred, com es fan, com s'arriba amb aquest equilibri, tots els problemes de productivitat marina amb el gel, amb les èpoques que hi ha gel, amb les èpoques que no hi ha gel, etc.
Ara, per exemple, coses d'aplicació i realment molt interessants. Bé, doncs, s'estan buscant, en general, molècules químiques orgàniques d'organismes de l'Antàrtida, que tenen un metabolisme molt especial i gairebé únic en el nostre planeta i que tinguin propietats doncs especials per aplicar-les a teràpies. Per exemple, hi ha una alga que s'ha pogut aïllar una substància química que sembla que pot tindre, diguem-ne, propietats anticancerígenes. I això s'està traient de l'Antàrtida. Llavors, microorganismes nous que no se sabia ni que existien i que tenen propietats especials d'anticongelants, etc., i que avui dia s'està mirant d'aplicar-ho doncs, a la indústria de la congelació, etc. Però vull dir que és el mínim d'aplicació perquè ens falta tota la recepta bàsica. Les condicions de vida que vostès tenien a l'Antàrtida, com eren? Perquè d'entrada ens preguntem com combatien el fred, com es viu sense nit? Per exemple. Sí. Que això ha de ser... Sí, són dos aspectes diferents. Et parlaré del de la nit, que és el primer que jo vaig adonar-me'n. La primera vegada que hi vaig anar, l'any en 84, amb l'almirante Irizar, vam sortir de Buenos Aires i rumb sud, i esclar, cada vegada que anàvem, era l'estiu, evidentment, i cada vegada doncs, el dia era més llarg, les nits més curtes, fins que arriba el dia en què ja no hi ha nit. El sol està sobre l'horitzó i no es pon mai el sol. Bé, resulta que el panorama antàrtic és molt excitant perquè és molt maco i, a més, vols fer tantes coses i tens tantes preguntes que fer-li amb aquella natura que tot plegat doncs, és excitant i t'incita a treballar molt. I tot el dia treballes. A més, com que no es fa de nit, no saps si esmorzes, si dines, si sopes, sempre, i tens molta feina, i ara farem una altra estació i traurem més mostres, i fins que em vaig donar compte que jo no em trobava bé. Mare meva, i què tinc? I jo no sabia el que tenia. I vaig pensar, amb la il·lusió que jo em feia vindre a l'Antàrtida, ara això faltaria que em posés malalta. Fins que se'm va ocórrer calcular les hores que feia que no havia dormit. I feia alguna cosa així com 50 i tantes hores que no havia dormit. I jo el que tenia era un cansament que no podia... Però jo no ho sabia que estava cansada. Aquest, vull dir, és el primer símptoma. És la manca de reflexe de dormir. Llavors, quan te'n dones comptes d'això, has de fer la nit artificial completament. Anar-te'n al camarot, tancar-te a les fosques, si convé posar-te un antifàs i obligar-te a dormir. Acabat això amb el temps, amb els anys, a mi em va passar, i vull dir, era capaç de dormir en ple sol, i vull dir, m'hi vaig anar adaptant. Però realment frapa molt, molt. En quant a les condicions que tu em deies, no creguis, no en sofrim gaires de condicions adverses, no. Perquè, bé, les vegades que hi he anat a fer campanyes en els vaixells doncs són grans vaixells, molt ben acondicionats, amb calefacció, vull dir, cap mena de problema. Ara, quan surts a fora, sí, evidentment. Quan surts a fora, doncs fa fred i molt fred, no? Llavors, però, com que portes una bona roba i, a més, els hàbits que t'hi vas acostumant de treballar amb 3 parells de guants i així que t'aixeques, posar-te 3 parells de mitjons de llana, vull dir, això ja forma part de la rutina. En quant a la base, doncs ja ho saps, que hi ha dies que no pots sortir de la base, sobretot pel vent. I és impossible treballar fora de la base. I llavors
senzillament et recloeixes a dintre de la base. I tu organitzes de tal manera que hi hagin treballs d'exterior i treballs d'interior. Tenim laboratori, doncs es fa el tractament de les mostres, etc, i el dia que pots, doncs vas a buscar mostra perquè llavors pots sortir. I la base, d'altra banda, està molt ben acondicionada, amb una bona temperatura, vull dir que vas amb tejanos i samarreta per dintre. Quins animals ha vist de prop? I molts i molt macos, molts. És una faceta realment molt agradable de l'Antàrtida. Així, de prop, que no te'ls treus d'entre les cames, són els pingüins. Els pingüins és una cosa que vas caminant per la platja i se't posen per dintre les cames. Després, foques, moltes foques, sobretot els elefants marins, molt macos, però han acabat d'altres, jo què sé, hi ha els pingüins, els grans pingüins, els reals, aquests que fan metro 50, que sempre van amb la dona i la criatura, no? Van sempre els tres junts, és molt maco de veure'ls. I ja no diguem, les balenes. He tingut l'ocasió de jugar amb balena i juguen. Amb una vegada ens hi vam trobar amb un altre company que anàvem amb una zòdiac i de sobte se'ns va aparèixer una balena sota nostra i ens vam pujar a jugar. I ella ens perseguia, després nosaltres la perseguíem amb ella, fins que al cap d'un rato dius, ojo, que aquest animal amb un cop de cua sense voler, perquè l'animal t'asseguro que no volia, però sense voler ens pot fer mal i ja la vam deixar anar, no? Però bueno, he arribat a veure balenes saltant tot el seu cos a fora de l'aigua, que és ha de ser espectacular, de veritat. Espectacular. Després, aus, allà tenim molts d'escues, han acabat uns gaviotins petitets que venen del Pol Nord, travessen tot el planeta Terra per anar a niar al Pol Sud. I llavors, doncs, nien sense niu, per la platja, per tot arreu, de manera que has d'anar caminant amb compte per no aixafar-los els ous. Jo què sé, és una faceta molt, molt agradable, els animals. Senyora Castellví, ens podria dir com és la platja Pepita? Que aquesta platja és una platja en honor de la senyora Josefina Castellví, que els que la coneixen bé doncs li diuen Pepita, i que està a la illa Livingston, oi? Sí, és la platja on hi ha la base. Va ser una gentilesa de part del professor, el cap de missió polac, que va ser el que va portar els primers topògrafs que varen fer la topografia de la illa. I llavors va posar 3 noms. Un d'ells es manté encara amb la cartografia espanyola i els altres 2 no. El nom que es manté és el Monte Reina Sofia, que està darrere de la base. I en acabat va posar 2 noms que, com et dic, no es mantenen en la cartografia espanyola, però que va ser Punta Ballester i Platja Pepita. És veritat que a la base també hi havia temps per fer puntes de coixí, figuretes d'argila, de fang... M'agradaria saber d'on t'ho has tret, tot això. Sí. Realment no era exactament puntes al coixí, però punta a l'agulla. Suposo que deu ser l'única vegada en la història de la humanitat que s'han fet puntes en el Pol Sud. Però jo sempre vaig amb la meva bosseta. I les figuretes d'argila, doncs sí, anem a veure, és que ens organitzàvem de tal manera, allà es treballa moltíssim, no tens mai prou temps per fer tot el que voldries fer, i de manera que les jornades de 14 i 15 hores era lo normal, no? Però procuràvem, no sempre es logra, però procuràvem el diumenge no treballar.
I dic que no sempre es logra perquè si resulta que el diumenge és un dia ideal per sortir a fer mostres, doncs ho deixaves tot i te n'anaves a buscar mostres. Però llavors dèiem, bé, doncs el dimecres que fa mal temps, doncs aquest dia ens quedem sense treballar. I aquest dia el dedicàvem a anar a les pingüineres a veure els animals, a veure com s'obrien els ous dels pollets, a veure com han crescut els que la setmana passada van néixer, etc, no? I a fer coses així, o sigui que ens obligàvem a no treballar. I llavors, doncs, mira, sovint jo agafava un tros de fang, d'argila, i tinc uns animalets, però esclar, en acabat el problema era coure aquests animalets, perquè ni dir-ho que no teníem forn de ceràmica, és evident. Llavors els coïa a l'incinerador d'escombraries. Sí, i a més a l'incinerador d'escombraries és molt graciós perquè anava amb uns cremadors de fuel i donava un fumet així fos, però no et pots imaginar lo maques que són les figuretes enfosquides amb aquest d'això del gasoil. Bé, és una curiositat. Li preocupa el creixement del turisme a l'Antàrtida? Molt, em preocupa, moltíssim. És de les coses més preocupants que poden haver-hi en aquest moment en relació a l'Antàrtida. Jo l'he sofert ja, el turisme, i vaig posar la contenció que com a cap de base vaig poder, és molt poc, però per lo que a mi toca doncs vaig posar al fred tot el que vaig poder. Però no tothom el posa i a més vull dir la ruta, avui dia mira, no fa més que una setmana he rebut un catàleg d'aquests que t'envien de viatges, i bé, doncs la companyia de viatges ja està oferint viatges a l'Antàrtida, no? Cert que hi ha el protocol de Madrid, precisament, que és un protocol al Tractat Antàrtic sobre protecció de l'Antàrtida, però que encara no està ratificat, o sigui que no està en vigor. I que es proposa el control estricte del turisme a l'Antàrtida. Però com que no està en vigor i la gent doncs el que busca són sensacions noves i coses noves, doncs en aquest moment hi ha massa turisme a l'Antàrtida. Quins són els sorolls que més impacten quan s'és en el continent gelat? N'hi ha molts i molt bonics. Anem a veure, n'hi ha de petits i n'hi ha de grans. Els grans són allò que et deia de la no experiència, no? Quan no tens experiència, doncs de tant en tant senties un terrabastall increïble i nosaltres dèiem, oh, com trona. No. Allà no hi ha ni llamps ni trons, no n'hi ha, perquè és una cosa de ionització de l'atmosfera que no existeix. I resulta que són les trencades de gel. Els icebergs es formen per trencament de les geleres quan arriben al mar. I llavors aquest trencament i aquesta caiguda de tones i tones i tones de gel en el mar, bé, és algo increïble, no? El terrabastall que arriba a fer. Després t'hi acostumes. De moment sempre penses, ai, què passarà? No passa res. És un fenomen absolutament natural i doncs que jo diria que dona el sentit de l'equilibri i la normalitat. Però que et crida molt l'atenció. Aquest és un. Acabat hi ha sorolls petits, però donat que allà el silenci gairebé és absolut, doncs a mi per lo menos m'han frapat molt, que és l'entrexocar dels trossets de gel quan l'onada arriba a la platja. M'explico. Aquests grans terrastalls de gel cauen enormes moles de gel, però també trossos molt petits, de runa, nosaltres en diem runa, trossets petits de gel. I aquests trossets suren a sobre de l'aigua i es deixen portar per les onades, de manera que tu te'n vas a la platja
que la tenim a 30 metres, i bueno, jo em recordo que em sentava allà a la platja i mirava, senzillament mirava i escoltava com les onades arribaven a la platja. I llavors el trencar de l'onada fa que aquests trossets de gel piquin els uns amb els altres i us asseguro que arriba a fer una melodia. És algo extraordinari. Senyora Castellví, el seu pare era metge i crec que va tenir molta cura de que tant vostè com la seva germana Maria estudiessin i que aquesta fos l'herència que ell els deixés. Amb això era molt avançat. Sí, m'agrada molt que posis i que hagis trobat en la teva investigació aquesta faceta. Jo mai agrairé prou als meus pares que ens induïssin d'aquesta manera, perquè en aquella època estic parlant dels anys 40 i jo vaig acabar el batxiller al 52, o sigui que mira si em fa d'anys. Doncs que els meus pares tinguessin claríssimament això, que l'herència que ens podien donar era la que nosaltres no depenguéssim de ningú, sinó que fóssim capaces de guanyar-nos la vida per nosaltres mateixes. I sempre el pare ens deia, si quan acabes la carrera vols desar el títol en un armari i no obrir-lo mai més, tu mateixa. Però jo ja hauré complert amb el que jo crec que havia de fer. I bé, ell no ho ha pogut veure, va morir molt jove, però jo, gràcies a aquesta idea, doncs, he passat una vida sense dependre de ningú, però és que, a més, una vida deliciosa, que m'he divertit horrors, i va ser gràcies a aquesta idea. M'han dit que ara el seu refugi, més enllà de l'Antàrtida, està al Pallars, on té un jardí on hi passa hores i hores i hores. Hores i hores hi passo, sí. Sempre en contacte amb la natura. Doncs sí. Esclar, hi ha molta gent que em diu com és que t'has anat a la muntanya, una dona tant de mar? Doncs bé, a mi és que el que m'agrada és la natura. Vull dir, m'ha tocat treballar al mar, a l'oceà, i he treballat molt a gust, però he de reconèixer que per mi, sempre que estic al mar, em suggereix feina. Clar, feina. Per exemple, jo un creuer, m'avorreixo amb un creuer, perquè jo amb un vaixell sempre he tingut una feinada que no he pogut arribar mai a fer-ho tot. I ara me'n vaig amb un creuer i penso, ostres, a més estic acostumada a anar al pont, a baixar màquines, i això no ho pot ser amb un creuer. Bé, perquè, doncs, el mar jo el tinc relacionat amb la meva feina. Llavors, com que m'agrada la natura, me n'he anat a la muntanya fa molts anys, potser fa 26 o 27 anys que tinc la casa a dalt al Pallars, amb un poblet que es diu Tírvia, que és un encant. Doncs, i em passo moltes hores, perquè no us podeu imaginar el plaer que és cuidar-se el seu propi jardí. Lluny d'estar estressat per treure les herbes o tallar la gespa, el que sigui, al contrari, és molt reflexiu, tens molt temps per pensar, dones voltes als problemes, vull dir, és encantador. Perquè una de les seves lectures preferides és el Nou Gènesi. Bé, el Nou Gènesi és un llibre de tauleta de nit i que jo llegeixo sovint. El seu autor és un metge, amic, que està treballant als Estats Units i que crec que li ha donat una volta cap al gènesi científic, no? A l'origen de la vida en base científica. I el recomano perquè és deliciós. Abans d'acomiadar-nos, l'escriptor científic Arthur Charles Clarke, conegut per ser un referent amb la ciència-ficció, va dir que la Terra l'hauríem d'anomenar oceà. Ja li diem planeta blau, i jo crec que amb això està vostè completament d'acord, no?
Absolutament. És un error dir-li terra, si no n'hi ha de terra, per l'amor de Déu. El 75% de la superfície de l'aigua és... perdó, de la superfície de la terra és aigua. De manera que si alguna cosa li hauríem de dir és oceà, estic absolutament... És més, jo he escrit un llibre on un dels lemes dels capítols és aquesta cita. És aquesta cita. Sí. Senyora Castellví, li agraïm moltíssim que hagi vingut fins a Ràdio 4, fins a Obert als Festius, per compartir totes aquestes experiències amb nosaltres. Estaríem, de debò, hores i hores i hores escoltant-la, així que l'amenacem amb tornar-la a convidar més endavant per poder encara conèixer més de tot allò que vostè ha viscut a l'Antàrtida i tota la recerca que ha fet, evidentment. La felicitem per la seva tasca. Moltes gràcies i quan vulgueu. Gràcies.